Gràcies, vicepresident, consellera, diputats, diputades, diputat Gibert. Ha dit que a l'inici que volia iniciar amb un to diferent del que ens havíem trobat, ha iniciat i ha finalitzat amb el to diferent i li agraeixo en aquest sentit aquest to. Ha parlat de deixadesa de les polítiques de joventut. No hi estic d'acord. Crec que pertoca, forma part de l'esgrima parlamentària, situar... Sí que, si em permet, i en aquest to, vostè ha fet un repàs de les diverses línies del Pla Nacional de Joventut i ha fet un repàs dels diversos àmbits que es va acordar amb el propi teixit juvenil, amb els propis joves, que havia de ser les línies d'actuació del govern. Ha fet un repàs i ha fet un repàs, si em permet, un punt sesgadet, sense tenir en compte totes les dimensions, i el que a mi em preocupa més de la seva intervenció, li dic des del màxim respecte i cordialitat que sap que li tinc, obviant les complexitats i obviant els caràcters multifactorials que expliquen la situació dels joves, i especialment en aquest país que ha viscut una crisi i que ha viscut una situació molt complexa, amb un retrocés en matèria de drets socials i de drets laborals, impulsats en primer lloc per les modificacions que van fer els governs de l'Estat, que hi tenen molt a veure. A partir d'aquí, vostè sap que ara estem iniciant el procés d'avaluació del Pla Nacional de Joventut i estic segur que en participaran per diverses vies. I crec que ens pertoca fer una bona avaluació, ser autocrítics amb els elements que no ens n'hem sortit, ser també molt honestos amb els elements que són i que responen a factors que en alguns casos no tenim a les nostres mans, i el que és més important, redissenyar-lo, i redissenyar-lo des d'una perspectiva que canviï la lògica de que els joves són el futur del país perquè introdueixi la lògica de que els joves són el present i que parem de parlar d'apoderar joves sinó entendre que els joves estan apoderats i el que ens hem de preocupar és com som capaços que les polítiques públiques permetin que aquest apoderament signifiqui una vida digna tal com la vulgui dissenyar cadascú des de la seva autonomia i la seva llibertat. M'ha situat molts àmbits. M'ha situat, per exemple, la taxa d'abandonament escolar. I sap perfectament que per nosaltres és una preocupació clau. Ara, ho situaré també perquè algú escolti les dades. Quan s'inicia el Pla Nacional de Joventut, la taxa d'abandonament escolar a Catalunya era d'un 31,9%. Ara és d'un 17%, vostè ho ha dit, i no estem contents, i doblem. Ara, som una illa? No. País Valencià, actualment, un 20,2%. Extremadura, actualment, un 20,9%. Ja no me'n vaig a Melilla, que és un 29,5%. I on hi ha les diferències? On el sistema de finançament és més just. I aquí es veu. El País Basc, un 6,9%. Sí que partia el 2010 d'un 13,1%. A Navarra, a Nafarroa, un 11,4%. Partia el 2010 d'un 16,8%. Situem-ho. I a partir d'aquí, de quina manera ho estem treballant? Nosaltres estem molt contents i sabem que no té la incidència a nivell de tot l'univers que hauria de tenir. Però pensem que mostra que és una molt bona manera d'actuar, que són els centres de noves oportunitats i els centres de primeres oportunitats. Tant els que gestionem directament des del Departament de Treball, Afers Socials i Famílies, com els que gestionen des del Departament d'Educació, com els que gestionem de forma conjunta. Un 80% dels nois i noies que passen per un centre de noves oportunitats o es reincorpora a l'àmbit educatiu o s'insereix laboralment. Per nosaltres és un exemple, un treball molt, si vol, molt quirúrgic, molt personalitzat,
sent conscients que les receptes del sistema educatiu davant d'una realitat molt diversa de jovent ha de ser molt més flexible i per nosaltres és un bon exemple d'unes polítiques que estem impulsant i que continuarem impulsant en tots els sentits. També m'ha situat, i intentaré, però ho hem dit, han sigut molts temes, intentaré respondre en tot, sobre la formació professional. No estem al nivell que volem. No estem al nivell de les mitjanes europees. Ara estem molt per sobre del nivell de les mitjanes estatals. I també ho hem de dir. I en aquest sentit estem contents. El treball que estem fent conjuntament al Departament d'Educació i al Departament de Treball és, per primer cop, de forma honesta, una voluntat d'integració dels dos subsistemes de formació professional. I també de trencament de lògiques. Quan parlem de la formació professional inicial, sempre pensem en una persona jove. Quan parlem de la formació professional per l'ocupació, sempre pensem en una persona adulta. I no. A la formació professional inicial, reglada, pot donar i ha de donar i està donant respostes a població adulta que ja no és jove i la formació professional del subsistema per l'ocupació i la contínua ha de donar també respostes a les persones joves i cada cop incentivem projectes i programes més vinculats a aquesta realitat. M'ha situat l'àmbit laboral. És que en l'àmbit laboral, i ho sap perfectament, i hem discutit i hem debatut en forces ocasions sobre l'àmbit laboral. Jo crec que hi ha un aspecte, i sé que en el fons, i no en el fons, sinó també hi està d'acord, hi ha hagut un marc i unes reformes laborals que qui les ha pagat especialment ha sigut el jovent d'aquest país. Qui les ha pagat especialment han sigut el jovent d'aquest país i cal que es deroguin les reformes laborals. Ho podem expressar com vulguem, modificar-les, fer un canvi, però cal canviar la lògica del sistema de treball. I sap perfectament que aquí ha tingut molt a veure un marc normatiu, competència estatal, que el que ha fet és precaritzar. M'ha situat la taxa d'activitat. I sí, té raó, però també s'hauria d'explicar que la taxa d'activitat aquest any, per primer cop, després de tots els anys de crisi, la taxa d'activitat juvenil torna a superar la taxa d'activitat de les persones que no són joves, dels majors de 30 anys. Un 62,8 dels joves i un 61,5 de les persones majors de 30 anys i més. Sí que és veritat, el 2007, abans de la crisi, va arribar aquesta taxa d'activitat a un 72,3. I n'estem treballant, però el que hem anat fent és sortir d'unes dades que van arribar a estar al voltant del 50% de taxa d'activitat. I la lluita contra la precarietat l'hem de fer per moltes vies, la continuarem fent per moltes vies, però necessita un canvi del marc normatiu laboral. Sí que situar, que crec que en aquest sentit, programes com el de garantia juvenil i el fet de que en el departament que em pertoca coordinar estiguin tant la Direcció General de Joventut com el SOC ens ha permès dissenyar-nos millor. I fins i tot hem tingut reconeixements europeus. I jo crec que de tant en tant hem de tenir autoestima i explicar-ho bé. I està reconegut a nivell europeu. Ha sigut una sort de que el Departament de Treball, Afers Socials i Famílies tingui les competències en l'àmbit de joventut i tingui també les competències en l'àmbit de treball. El retorn de joves, els pressupostos que portem i que hem presentat porten un programa de retorn de joves de 2,5 milions d'euros a partir del pacte que s'ha fet amb els comuns. Ara mateix ja estan treballant en el disseny les dues unitats competents, perquè ho fem conjuntament, la Direcció General de Joventut i el SOC. I creiem que és un exemple. Un compromís que vostè demanava, ara l'ha visualitzat. Entorn de l'emancipació juvenil, hi ha una part que és treball, ja l'hem situat, hi ha una part que és habitatge. Jo estic content de que avui hagi sortit de la reunió del president del Govern de l'Estat i de l'alcaldessa de Barcelona
que el president hagi dit no, no, complirem l'acord en matèria de control de lloguers. A mi el que em preocupava és que després d'acordar-lo la vicepresidenta d'Economia digués que no el complirien. Esperem, a veure, però crec que tots i totes som conscients que aquí s'ha d'abordar una realitat, que és els preus del lloguer. Aquest govern és conscient, va portar un decret per abordar-lo. Se'ns va tombar. Igualment, el continuarem treballant, perquè és absolutament necessari.